Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Aquí al Club 21 creiem en el descans, en el bon descans, per després produir de la millor manera possible. No hi ha nit sense dia, no hi ha productivitat sense un bon relax, un bon descans, i ens agrada parlar amb els experts, amb els números 1 d'aquest país, amb els especialistes en descans, que és una empresa important, és una empresa fonamental d'aquest país, que està creixent cada setmana, cada mes. Veureu més botigues amb la marca Dormity. Dormity són experts, especialistes en descans, i parlem cada setmana amb el seu director general, amb el David Sánchez. David, benvingut, bon vespre. Bon vespre a tothom. Escolta, parlem de les postures en el moment d'anar a dormir, les postures amb les que dormim i amb un factor fonamental que és la lumbàlgia. Molta gent es queixa de lumbàlgia, molta gent té lumbàlgia i de vegades no sabem com resoldre-la i es queda de forma crònica. Parlem d'aquestes postures ideals per dormir. La columna, les postures... Jo en tinc una que a mi em funciona molt bé, que és la posició fetal, el dormir de costat. A mi això em va molt bé. Sí. Bé, primer una bona notícia. Normalment, per intuïció, totes les persones acostumem a col·locar-nos en la posició més adient pel nostre organisme, que, com tu ben dius, sol ser la fetal, és a dir, de costat, per entendre'ns, oi que sí? Tipus fetus, quan érem petits, Sí, quan vam... sí, una miqueta recollits, oi que sí? Els genolls cap a la panxa, els colzes una miqueta ficats, amb un coixí que ens subjecti el cap perquè no pengi i no genera tensions a les cervicals, i segurament quan portem uns minuts, doncs el cos segurament, la musculació va agafant pressió i és quan nosaltres normalment canviem cap a l'altra banda. Sí. Aquest cicle seria el normal, per dir-ho així, i l'òptim. Exactament. Escolta, el que no és gens recomanable és dormir amb el cap avall. Això, a mi jo ho he provat alguna vegada i la veritat és que mai em senta bé i no sé, David, per què hi torno. De vegades hi tornes a fer coses que saps que no has de fer i immediatament canvies, no? Mira, el primer és que tenim una torsió de la cervical superimportant. Si ens posem amb la panxa cap al matalàs, per dir-ho així, pràcticament tenim que girar 90 graus al cap. Clar. Això farà una tensió en les cervicals que tindrà efectes secundaris, segurament. I un altre factor important també seria el factor de la respiració. És a dir, contra més contacte tindrem amb les fosses nasals o amb la boca, amb el coixí, per dir-ho així, doncs més ens perjudicarà perquè la respiració no sigui tan adient. És una posició que nosaltres recomanem evitar-la en la mesura de lo possible. Clar. En canvi, David, dormir amb el cap amunt i amb els genolls flexionats, amb un coixí a sota ben posat, això sí que està bé també, no? Sí, també estaria bé. Moltes vegades és una posició d'inici, És una posició que normalment comencem a dormir en aquesta posició. És curiós, Estàs dient coses i m'estic veient tan reflectit. Sí, segurament doncs, la nostra parella ens ho diria, no? Comencem a dormir així, és a dir, amb el cap mirant al sostre, amb un coixí sota els genolls, però segurament quan entrem en la primera o segona fase del son ja comencem a agafar aquesta posició fetal. Hi ha una cosa molt interessant, que és que quan nosaltres veiem un nen d'un any i mig, fem una foto de la posició com dorm, perquè serà la seva posició segurament durant tota la seva vida. És a dir, tendim a no variar mai la nostra posició de descans. Molt interessant això, és com una memòria que tenim al cos, no? És curiós això, moltes vegades, ja et dic, els que tenim nens petits, visualitzem-lo, perquè segurament quan siguin més gran o adolescents veurem que dormen igual. I si nosaltres preguntem als nostres pares, escolta, mira, dormo igual segurament que quan era petit. L'únic que tenim que vigilar és no tenir alguna patologia. Quan sí que hi ha alguna patologia, com imagina't alguna hèrnia, això clar, pot provocar que la posició natural no sigui còmoda, amb la qual el cos, per dir-ho així, és intel·ligent i mira de trobar, de cercar la posició idònia. Una recomanació molt important, David. Un sistema de descans té que ser de qualitat perquè s'adapti a la forma del nostre cos. Clar. Per quin motiu? Perquè, evidentment, nosaltres no som un pal, és a dir, per exemple, la part de les caderes, la part dels colzes, dels ombros, quan dormim de costat fan més pressió que la part dels ronyons, per dir-ho així, o la part dels quàdriceps. Si un matalàs no té la capacitat d'adaptar-se, si el material no té aquesta capacitat d'adaptar-se, o és massa tou o és massa dur, què farem? Farem pressió en parts que amb el pas dels minuts, evidentment, estaran incòmodes i forçarem posicions que no són naturals. En aquest sentit, sisplau, reflexioneu sobre el que tenim a casa i mirem que moltes vegades simplement posant un matalàs adequat
possibles lumbàlgies molt lleus o possibles patologies que són molt incòmodes i que fan que no fem un descans de qualitat i continu, queden solucionats simplement amb aquest fet que et comento ara. Claríssim. Escolta, també és important que les mantes i els llençols tinguin poc pes, no? Sí. Fonamental. Al final, perquè una posició sigui natural, no tenim que tenir punts de pressió. Fixa't que sempre parlem de punts de pressió per sota, que el matalàs s'adapti, que no pressioni. Clar, si a dalt posem mantes que pesen molt, tenim el mateix efecte, oi que sí? Hi ha parts del cos que tindrem una pressió, que per moure'ns ens costarà, i clar, quan tenim que fer un moviment, si ens costa i estem en la fase, per exemple, en la fase REM del son, és molt fàcil que ens despertem, per dir-ho així, perquè el cervell ja comença a tenir una certa activitat i com és una incomoditat, és una mena d'alerta. I és aquest microdespertar que tenim, que diem, ostres, no sé què em passa, tu, però a les 4 del matí m'he aixecat perquè tenia calor, o perquè tenia fred, o perquè m'he destapat. Doncs si tenim factors que quan passem d'un cicle a un altre nou no intercedeixin, la nostra qualitat de son serà millor i més continu. Magnífic. Gràcies, David Sánchez, director general de Dormity, especialistes en descans, per aquestes idees que ens ajuden a ser més actius perquè descansarem millor i a l'endemà ens menjarem el món sencer. Gràcies i fins la setmana que ve. Un plaer, bon descans a tothom.